Bueno, i per tancar les intervencions de la taula, David Fernández. Gràcies, bon dia a totes i tots. Com tots han fet reflexions inicials, jo també agrairé que siguem a la seu del CACCI, que històricament té la seva història de saltataulells. M'afegeixo, òbviament, el que ha dit en Joan, també agrair als dos Joanes també i en Jordi, sobre el dret de vaga, sobre l'excepcionalització que s'està fent del dret de vaga. Sempre hi ha un inici i... Molt a prop? Torno a començar, si voleu. Sí, millor? Sí? Molt bé. Doncs bon dia a totes i tots i que gràcies a l'UPEC per la invitació i en les referències prèvies també, i que també en aquest espai històric del CACCI, del saltataulells, de l'associacionisme catalanista i també sindical i que també va acabar integrant-se al PSU, com deia el Joan, i que és un plaer estar amb vosaltres, amb els dos Joans, amb en Jordi. I feia la prèvia d'òbviament no hi ha cap altra alternativa de sumar-me a la reflexió que feia el Joan de l'excepcionalització i criminalització del dret de vaga, amb la reflexió que sempre hi ha un inici i que penso que la vaga al Prat de Llobregat ara fa molts anys sempre és un problema meu, no és de la megafonia, que no pateixin els companys, que el problema és estrictament meu, que hi havia estat excepcionalitzat i portat fins a tota l'Audiència Nacional amb delictes de sedició o com no recordar el sindicat obrer del camp, dels jornalers andalusos, que fa molts anys també que estan fregits a multes i amb 7-13 companys pendents de possibles ingressos a la presó. Dit això, entro en matèria ràpidament en 3 blocs. Sobre el segrest de la política segurament no fa falta entrar en la vessant més pràctica perquè totes i tots sou molt conscients, però el sud d'Europa és prolífic amb això. Quan una troika desnona un president a Grècia per voler convocar un referèndum sobre el deute, està segrestada no només la política sinó també la democràcia. Quan una troika fa un cop de mercat, abans eren cops d'estat, i canvia el govern a Itàlia, està segrestada la política, la democràcia i la sobirania popular. O quan el bipartidisme de l'estat espanyol accepta, després de 3 trucades d'urgència de Merkel-Obama i els fons d'inversió xinesos, reformar l'article 135 de la Constitució, està segrestada i rebentada la democràcia, la política i la sobirania popular. És el segrest de la política, òbviament s'ha dit molt, també en base al monopoli de l'economia. Jo recordo un conservador com l'Antoni Puigvert que deia el mite il·lusori del 15M és pensar que la política pot modificar l'economia. Precisament si la política era alguna cosa és perquè, com aquí es deia, podia modificar les condicions i la correlació de poders en un sistema de poder profundament injust i desigual. Però som un país pràcticament sense sobiranies, també estic per un concepte plural del concepte, som un país intervingut tècnicament. A casa nostra no es mou un cèntim d'euro el dia 25 o el dia 30 sense que el Departament d'Economia enviï un fax al Departament de Madrid, FLA, Pla de Pagaments a Proveïdors, i autoritzin la despesa. Això és així, malgrat es digui poc. En un context de deutecràcia, sabeu que hem transferit als mercats financers i la banca espanyola i la banca europea més de 10.000 milions d'euros des de 2008 només amb interessos del deute, és a dir, el doble de les retallades que va començar el tripartit i que va aprofundir molt, òbviament, els governs de dretes, PP i Convergència, i ara Convergència des del 2012, i òbviament el rescat bancari, salvar, com s'ha dit tantes vegades, sense entrar en discursos binaris, però salvar bancs per enfonsar milers i milers de persones. Democràcia també descentralitzada. Jo crec que podríem fer moltíssims exemples d'on estan els poders, els centres de decisió. Des de l'experiència col·lectiva i personal, jo recordo que la primera vegada que com a FAP, Federació de Veïns de Barcelona, vam escoltar parlar de la necessitat urgent i radical d'unes ordenances del civisme, podeu riure si voleu, va ser a la sala 22, sala noble de l'edifici de la Caixa, on en Ricard Fornés ens deia hem de fer una ordenança del civisme. I li hem dit, bueno, això ho haurà de parlar amb l'alcalde, que és qui té el poder polític. L'he trucat fa mitja hora. Aleshores, podíem fer moltíssimes. O Barcelona World,
qui aconsegueix tirar una catifa vermella i l'insult de baixar els impostos a una economia de casino, mai més ben dit. O la mateixa Barcelona, qui decideix i qui ha construït Barcelona els últims 30 anys, quan des del moviment veïnal sempre s'ha parlat del G16, aquestes 16 entitats totpoderoses, compteu la Caixa, compteu el RAC, compteu el Cercle d'Economia, compteu el Círculo Ecuestre, que es reuneixen periòdicament. I l'altre, i aprofito la invitació també d'en Joan, que des de l'experiència insuficient, si voleu, deficitària, que poden significar les candidatures d'Unitat Popular, que és un projecte eminentment municipalista i que no hem renunciat mai al marxisme, a entendre quina era la termodinàmica de la lluita de classes als països catalans. Avui amb un marxisme més heterodox, analític, també programàtic segurament, però segurament amb aquella reflexió que David Harvey, urbanista i marxista, ha definit com a acumulació per despossessió, que es podia significar en allò que mai tan pocs, en tan poc de temps, fruit de l'acceleració, havien robat tant a tants. I també el model SACIR, i això també és un segrest del poder econòmic sobre el poder polític. Podem riure molt des d'un binarisme inútil de la marca Espanya i del canal Panamà, i que costés 1.500 milions d'euros i ara ens costi 3.000, però la línia 9 del metro havia de costar 3.000 milions d'euros i ens costa 17.000 milions d'euros. I algú ens haurà d'explicar la plusvalua o el sobrecost de 14.000 de què és. La C25 havia de costar 725 milions d'euros i ens està costant avui 2.500 milions d'euros. I el canal Segarra-Garrigues, en el país on la verge és negra i el goril·la és blanc, deixo a banda de intentar fer regadiu en terres de secà, havia de costar 1.100 milions d'euros i avui costa 2.000 milions d'euros. Això també és segrest. Per cert, que un dels consellers està imputat en el canal Segarra-Garrigues, el mateix que va donar la concessió, ara està imputat. Per tant, tota la dinàmica també de portes giratòries i de colonització dels interessos econòmics de la política. Hi ha dues referències també prèvies al segrest, que tampoc és tan nou el que estem parlant. Aristòtil deia que hi ha democràcia humana en els pobres, ho deia fa molts mil·lennis, per tant seguim amb una lògica de sistemes de poder en societats molt desiguals i molt injustes. Però la teoria de les elits no és nova, potser la de les elits extractives sí, però la teoria de les elits és consustancial al naixement de la democràcia liberal americana. Walter Lippmann el 1929 ja ho deia, l'1% ha de manar el 99%, era la teoria del ramat desconcertat, fins i tot Wright Mills ho ha explicat perfectament com funcionava als Estats Units, com els interessos econòmics tenien un sistema perfeccionat per acabar fent passar per interessos públics el que eren interessos privats, i fins i tot la trilateral, i no és cap teoria de la conspiració, doncs el 1975 el Club de Roma i companyia ja alertava de l'accés de democràcia a Europa. Reagan, Thatcher, neoliberalisme, 30 anys que òbviament han volgut disminuir, minimitzar i desempoderar la política. I l'altre és respecte a la cultura de la transició. Des de la nostra lectura generacional, i penso que és així, i ho dic des de l'honestedat, la cultura de la transició va privatitzar la política. Va dir, ara no us preocupeu que la política la faran els polítics. Després d'aquella privatització ha vingut l'externalització. Ara ja no la fan aquests polítics, sinó que la fan les empreses directament, per fer la metàfora. I per tant, el monopoli de l'acció política, en part d'un sistema de partits, era consustancial a la reestructuració de la dictadura en el sud de la Unió Europea, en el que coneixem com transició de la dictadura a la democràcia. Dos referències ràpides. I penso que suposo que és veritat que aquella cultura de la transició és la que va despolititzar la societat, i ho feia tot compartimentat i fracturat i jerarquitzat també. Ens han convertit en consumidors, en espectadors i en lectors. Els mercats financers voten cada dia, nosaltres votem cada 4 anys, això és veritat. I això també és la reflexió que feia en Jordi de quines són les responsabilitats, els graus desiguals de responsabilitats i on les ubiquem. Sí que és veritat una cosa, insistir tant en que el monstre és enorme o insistir tant en que tot està fatal, al final també pot ser consubstancial al sistema. És a dir, perquè si la crisi és política, la resposta òbviament ha de ser política. Què vull dir amb això? Que hi ha el risc de que les esperances de canvi s'obturin amb sortides i discursos populistes i que no hi ha res més funcional al sistema
que l'òpera bufa berlusconiana. Acaben no creient en res ni en ningú. Entrant en els dos aspectes que demanava el Jordi. Quan hi ha hagut de complicitat i de connivència en la despolitització de la política, anem a dir-ho així, no? Perquè hi ha 48 ministres, exministres en aquests 30 anys, que avui estan asseguts a Consell d'Administració de grans empreses oligopòliques. És segrest, és autosegrest, també? Quants trets a la cama s'ha fet la pròpia esquerra social? I ho dic des d'un punt de vista que em sembla que és imprescindible. Antropològicament, que la dreta faci de dreta, a mi no em sorprèn. Ho ha fet tota la vida. El que em desespera i el que frustra, i ha frustrat també a molts joves, ha sigut que l'esquerra fes polítiques de dretes, i sobretot aquí caldria parlar de l'ocàs de la socialdemocràcia a Europa. Hi ha textos absolutament molt interessants d'Alemanya que parlen precisament d'això, però per fer un nivell d'abstracció, perquè estem a una universitat, sí que citaria Ofe i Wallerstein, que han parlat també de la crisi de les esquerres. Wallerstein parla que de la distància que hi ha hagut amb l'esquerra al poder se'n podria parlar de feblesa ideològica, o sigui, la pèrdua d'objectius transformadors i centrar-se en la gestió, també dinàmiques de connivència amb els poders fàctics dominants, de negligència o desatenció cap als sectors verdaderament desposseïts. La pobresa en aquest país, en època de vaques grasses, el 1981 era el 19%. És a dir, portem 30 anys de pobresa estructural. I els graus elevats d'arrogància o soberbia ideològica, l'escassa sensibilitat cap a temes emergents o les estructures verticals, jeràrquiques i poc deliberatives. Què passa? Clar, fi de cicle econòmic del Taylor Fordista, financiarització de la crisi, fi de règim i rebenta també tots els esquemes de gestió que hi havia, els polítics i també els sindicals. El sindicalisme de concertació també avui està en fallida, perquè fallit i canviat el sistema cal buscar nous instruments. Té raó el Joan també quan parlava de la guerra entre pobres, anem a dir-ho així, però també és veritat que cal la mirada autocrítica de que nosaltres, com un espai que hem viscut molt la flexibilització i la precarització, també moltes vegades hem notat l'orfandat i no trobar els sindicats clàssics en els nostres espais de precarització. És a dir, el sindicalisme, i nosaltres som dels que pensem que un país sense sindicalisme és un país pitjor, representa, ben representat segurament, els interessos de la funció pública, els interessos del que queda de coll blau, però els que des del 1993 o abans estem en dinàmiques d'exclusió i precarització d'un circuit de treball digne, doncs també forma part de la mateixa crisi, també la crisi de l'esquerra. Per acabar en positiu, qui l'ha desagrestada, qui l'ha desprivatitzat, qui l'ha socialitzat, qui l'ha dignificat, qui l'ha reconstruït? La PA, per exemple, i segurament amb aquest dinamisme que deia del comunitarisme i del suport mutu, però que és consubstancial a l'esquerra. L'esquerra no només pot ser discursos, ha de ser pràctiques. El cooperativisme, i no ho dic ara, treballo en una cooperativa, fa 20 anys que treballo en una cooperativa, les 555 consultes per la independència, els mitjans alternatius contra l'oligopoli econòmic, les xarxes de suport mutu contra la pobresa que no es basen en criteris de beneficència, la xarxa de casals i ateneus. Nosaltres no hem demanat coses, espais de joves al poder, els hem obert, no hem demanat feina, hem creat cooperatives, no hem esperat, hem actuat. Aquí entra una reflexió també del que és un dispositiu combinat. Fins a quin punt són tancats. L'Ateneu Popular de Nou Barris, que va néixer una ocupació el 1978, és el del barri. Jo no veig dinàmiques d'exclusió, noves dinàmiques sindicals, el municipalisme alternatiu. El Joan Tardà en aquest cas demanava pels pressupostos. Home, Déu-n'hi-do l'experiència del Figaró i Déu-n'hi-do l'experiència municipalista per dir als que fa 34 o 36 anys es van negar a la privatització de la política, l'experiència municipalista del col·lectiu obrer i popular de Ripollet, l'experiència municipalista de la Cupa d'Arbúcies o l'experiència municipalisme de UM9 a Sant Pere de Ribes, que allà sí que va guanyar la ruptura i avui tenen un teixit social molt potent. O per parlar de la insumissió, del feminisme autònom o de l'ecologisme social. Acabo amb una frase que subscric amb en Joan, que és la lectura aquesta benjaminiana del fre d'emergència. El fre d'emergència contra el cercle letal de la història i contra el cercle fatal de tot poder o de tot abús de poder. Avui el més important és fer un dic de contenció i dir que no aprofundirem més en la deriva de la crisi. Acabo, com he comentat, encara em queda una miqueta, perfecte. Això de si la crisi és política, la sortida només pot ser política.
de qualsevol crisi, i estem en un moment de crisi també cultural, també pedagògica, també de valors segurament, el que està més amenaçat avui o el que s'ha degradat més en aquests anys de consumisme compulsiu i endeutament teledirigit pels interessos bancaris ha sigut el vincle social comunitari, que és el que cal reconstruir, però de qualsevol crisi en surt més lliures o més esclaus. Ruptura o reforma, retorn a la democràcia, és a dir, que la política torni a ser política, i aquí sí que entren segurament les lliçons del moviment social, pels drets civils de la comunitat afroamericana als Estats Units. El problema avui ja no és el que faci una minoria més o menys cruel, el problema és el que fem o deixem de fer la majoria amb la nostra insistència o amb la nostra o baixant el cap, amb la nostra insistència o la nostra desinsistència, anem a dir-ho així. I finalment, per posar un toc marxista curiós a l'assumpte, fa 3 mesos la NASA va fer un informe on alertava que el model industrial que coneixíem de finals del segle XX i principis del XXI estava al llindar del col·lapse. La NASA, l'Agència Espacial Nord-Americana, i deia que fonamentalment hi havia 3 factors, un determinant, una, que les èlits havien decidit una mena de final de l'imperi romà, és a dir, parranda fins al final. La funció social del capitalisme és senzilleta, robar, matar i mentir, i ara es tracta de robar més, mentir més alt i matar amb més eficàcia, i que aquesta festa fins al final, aquesta parranda neoliberal, revertia, òbviament, en un augment de les desigualtats socials brutal, però que a més anava lligat a zones de desgovern, a zones ja ingovernables, i avui hi ha zones de no govern al món, zones fora sistema, i òbviament amb una crisi ecològica que també anunciava col·lapses. Deia que dels 3 factors, òbviament 2 eren efectes, un era causa, i que el que es tractava era posar el fre d'emergència a aquest capitalisme financiaritzat que ha substituït les lògiques taylor-friedman. I per això tenim crisi també de la política, perquè cal trobar noves eines de resistència política i, òbviament, de transformació. Gràcies a tots.